No era un buit. Al revés. Era biologia. Déu. No sé, hi ha alguna cosa que no veig del tot clara. No la veus inflada? Ho veus? El què? El què? Mamífera és una pel·lícula que parla sobre el desig de no ser mare i com aquest, encara avui en dia, es veu qüestionat i interrogat tant pel context social com pel context familiar més proper, no? I també el que suposa dins d'una parella, no? Tu no et veus sense fills per res del món. No. Mamífera té una llavor que inicialment és personal, no? Jo he estat una dona que no vull ser mare i he passat per alguna de les experiències que passa la Lola, però també és una pel·lícula que jo volia ampliar a molta més gent, perquè investigant i buscant durant de molt de temps, perquè òbviament no he decidit ara que no volia ser mare, sinó que porto des de molt petita que ho sabia, sempre he trobat a faltar referents positius en el cinema que parlessin d'aquestes dones. No simplement que partís d'un desig personal, sinó que també estendre ponts entre les dones que no som mares i les que sí ho són, i també parlar una mica a la societat de per què se'ns ha estereotipat així, per què se'ns ha interrogat, qüestionat i moltes vegades malignitzat. Sí, posa'm molta, que tinc molta gana. Tinc uns desitjos. Bé, després Rangers. No, Maica, no, Maica. És que s'ha quedat dormida al cotxet, la Lia. Saps qui hauria d'estar dormint? Jo hauria d'estar dormint. Tenia molt clar diverses coses sobre la Lola, no? Volia que transmetés que és una persona nutridora, cuidadora, és a dir, per això es cuida de les seves amigues, cuida de la seva parella, cuida de la seva gossa, dels seus nebots, de les seves plantes, allunyant-se d'aquest clixé de que les dones que no volem tenir fills és perquè no ens agrada cuidar o ens fan cosa els nens i les nenes, etc. Volia que fos una persona que no estigués amargada en cap moment, sinó que fos una persona alegre, amb una espurna de viure, que també és un dels clixés típics que se'ns ha abocat a sobre. Volia que fos una persona que no jutgés en cap moment les altres opcions, de manera que no fos mai un enfrontament entre diferents models de dona, no? Jo volia... Aquestes eren com algunes de les coses principals que volia per la Lola. Què passa? Estic embarassada. Joder, que pensava que tenies càncer o alguna cosa així. El treball amb l'Enric ha estat molt divertit i a la vegada molt enriquidor, jo crec que també per ell, perquè es veia situat en un context en què ell no era la figura principal, no? I havia d'aprendre a escoltar. Moltes vegades ell tenia l'impuls de respondre, de fer coses, de fer gestos, i sempre havíem de tornar, no, estàs escoltant, estàs aquí donant suport, estàs... No? I això va ser tot un aprenentatge, no? De com situar-te en una altra posició dins de la parella i quin joc de poder no estàs jugant. No, ets... Ai, amor, va. Penso que els somnis són un termòmetre bastant fidedigne del que estàs processant internament, no? D'alguna forma és l'inconscient que fa un teatre difícil de desxifrar per dir-te el que estàs sentint i estàs soterrat. Per això per mi són tan importants i certament en aquest procés de 3 dies de reflexió hi ha moltes coses que la Lola va visquent durant el dia que necessita processar internament. No, basta! Jo volia que la Lola tingués una vocació, però que a més fos una vocació que no fos una vocació d'un alt estatus social, és a dir, no està operant a cor obert, salvant nens al Mediterrani, que normalment són professions atorgades a les dones que no tenen fills i que les salven socialment, no? Bueno, no és mare, però, ostres, no? Quina professió o més intensa o més bona que té, no? Etc. Llavors jo volia allunyar-me d'això i dir no, tu pots tenir unes aspiracions planeres, senzilles i normals, i no voler ser mare, i no haver de sublimar enlloc aquest desig. Però aquella silueta abandonada